Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en història contemporània de quart de l'ESO, en el tema 6, que s'hi correspon amb l'època de l'imperialisme. Durant el següent vídeo analitzarem i comentarem quines foren les principals causes i conseqüències d'aquest fenomen que se'n produí a les darreries de la centúria del Dèneu i que marcà políticament les relacions internacionals i la vida de gran part de població del planeta durant el segle XX. Bé, durant l'últim terç del segle XIX i al caliu de la segona revolució industrial, les transformacions polítiques, econòmiques, socials i culturals que se'n produïren facilitaren l'expansió d'alguns països europeus, així com també d'altres extraeuropeus. De fet, resultà inevitable la recerca de nous mercats i territoris on expansionar-se davant d'una superioritat avassalladora entre dominadors i dominants. A més, l'aplicació de les millores a l'economia, com ara els descobriments científics, l'organització del treball o el desenvolupament del transport, ajudaren notablement aquesta expansió per tot el globus terraqui de manera depredadora i, en moltes ocasions, sense respectar els arrels culturals dels explotats. S'inicia, doncs, l'època daurada de l'imperialisme. Quines foren les causes d'aquest desplegament arreu del planeta? Com es justificaren raonadament les relacions de domini i explotació a les quals someteren les poblacions indígenes? En primer lloc, parlem d'economia. Els països industrials europeus necessitaven matèries primeres per continuar amb aquesta expansió, com per exemple carbó, ferro, cautxú. A més, gaudiren d'altres importats com el sucre, el xocolata, a preus pràcticament irrisoris. Finalment, els excedents produïts per les rentes del capital havien de ser invertits en llocs fora d'Europa, on la mà d'obra era molt barata i on se podien extraure majors beneficis. Aquesta última idea entronca directament amb la deslocalització que vivim actualment i que fa que moltes empreses occidentals traslladen a països asiàtics majoritàriament on les condicions laborals i els costos són menors que no pas a Europa o Estats Units. Després, quant a la demografia, assistim a un ascens irresistible des dels inicis del Dèneu, amb un augment de la població europea que va des dels vora 200 milions d'habitants a gairebé els 460 en un segle. El canvi d'un règim preindustrial a un altre totalment industrialitzat és una evidència, motiu pel qual l'emigració cap a altres continents fou una constant durant tot aquest procés. Així mateix, les rivalitats entre potències foren una constant, atès que totes elles volien dominar com més àrees d'influència millor amb el propòsit d'augmentar el seu pes polític i econòmic mundial. França, el Regne Unit i Alemanya foren les nacions amb una major vocació conqueridora a Europa, per la qual cosa els enfrontaments i les tensions foren habituals fins a desembocar en la primera gran guerra de caràcter mundial. Per la seva part, també trobem un component de prestigi i reconeixement internacional en la presa de nous territoris que aboca a molts dirigents a prendre desmesuradament territoris considerats estratègics i, per tant, provocar enfrontaments i conflictes diplomàtics amb nacions veïnes. Darrerament, i per concloure amb aquest apartat, les teories supremacistes i el mite de la raça superior blanca sota els paràmetres de les teories de l'evolució darwinistes provocaren que les concepcions racistes foren un pretext per les conquestes imperialistes. D'aquesta manera, tot tipus d'intel·lectuals, des d'escriptors fins a filòsofs i passant per científics o historiadors, refermaren la posició de supremacia blanca en tots els àmbits, sobretot cultural. I aleshores el convenciment sobre l'aniquilació de les tribus indígenes i la difusió de la cultura europea foren un motiu fonamental per dur endavant sense gairebé cap mena d'oposició. Bé, si fins ara hem vist les causes, quines foren les conseqüències que patiren les poblacions nadives?
Quins efectes provocaren aquestes invasions? Quina és l'herència que encara avui dia continuen pagant aquestes societats? Doncs bé, d'entrada, els europeus facilitaren la construcció i implementació de nombroses infraestructures aptes per explotar els territoris i comunicar-los. Estem parlant de xarxes de ferrocarrils, noves ciutats... Actualment, les mateixes infraestructures colonials són les que encara romanen obsoletes i fan servir els ciutadans habitualment. Tot això comportà una modificació de les estructures política, econòmica i social africanes que no tingué en compte les diferències ètniques, lingüístiques o religioses de les poblacions i que, un segle després, amb la descolonització, desembocaren en sagnants enfrontaments entre nadius, conflictes armats i fins i tot genocidis com els de Ruanda-Burundi entre Hutus i Tutsis. Després, l'augment demogràfic fou espectacular gràcies a una millora de les condicions salubres. Altrament, aquesta expansió demogràfica suposa que molta de la població no disposarà d'abastiments alimentaris suficients i heus ací on s'inicia el procés de sudalimentació crònica a zones d'Àfrica, a saber, sobretot, la Banya d'Àfrica, el Golf d'Àfrica, etc. etc. Pel que fa a la cultura, val a dir que tant anglesos com francesos, sobretot a l'Àfrica, imposaren els seus valors i arrels culturals, des dels seus costums fins a la seva llengua. Aquest fenomen d'aculturació s'ha reduït durant les darreres dècades, atès que les cultures africanes han experimentat un rellançament per part dels governs nacionals per tal d'exaltar aquests valors. Econòmicament parlant, els colonitzadors imposaren un seguit d'interessos econòmics sota els quals l'economia girava. De fet, la submissió als colonitzadors es traduï en una adquisició de propietats per part dels occidentals, una imposició monetària i una entrada a l'economia de mercat gairebé indígena sense cap possibilitat de competir amb els productes europeus que els sotmetien encara més per la seva dependència de les fluctuacions del mercat. En definitiva, les conseqüències de l'imperialisme forjaren la destrucció gradual de la cultura nadiva i el menyspreu constant de les societats indígenes que encara avui continua viu amb mètodes més subtils i no tant aberrants. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe. When I was young, it's not my problem. It's not my problem.